Amigues i amics, s'acaba un nou curs polític, un curs veritablement intens, aquí, allà i més enllà. En un context mundial inestable, on els populismes i els extremismes alcen més la veu, segueixo convençut que l'única solució està a Europa. Una Europa que segueixi sent un referent, que encapçali la lluita contra el canvi climàtic i que sigui exemple de democràcia i de solidaritat. Una Europa, en definitiva, que lideri el món. El futur d'aquesta Europa és el que hem de decidir entre tots. En aquest curs hem encetat aquest debat llarg però prioritari. El llibre blanc del president Juncker ens dona l'oportunitat de dirimir quina Europa volem davant dels molts reptes interns i externs que hem de superar. Som en un moment històric que necessita debat però també determinació. I aquest nou curs que vindrà serà l'hora de passar dels discursos als fets. I de fets també n'hi ha hagut molts aquest curs. Al Parlament Europeu hem centrat la nostra activitat en el paquet legislatiu sobre l'economia circular i la gestió dels residus, en l'acord entre el Canadà i la Unió Europea, l'anomenat CETA, en la gestió dels boscos i el desenvolupament sostenible, en l'impuls a la reindustrialització. Per altra banda, el roaming ja és història i ara ens endinsem en l'assoliment del mercat únic digital i de les telecomunicacions. I aquesta feina només té sentit si la vinculem al territori. Ho hem dit sempre. Hem fet més de 40 visites per tot el territori català i a les institucions europees hem traslladat les problemàtiques del Pla Hidrològic sobre l'Ebre, de la demora del corredor mediterrani, dels errors del Castor, de les irregularitats en la descontaminació de Flix. Tan important és recollir les demandes del territori i traslladar-les a les institucions europees com conèixer de primera mà quines són les problemàtiques i necessitats de cada poble i ciutat. És per això que en aquest curs hem iniciat un cicle d'actes amb molt bona acollida i uns excel·lents ponents en què hem parlat sobre l'Europa dels valors i com construïm l'Europa social. Seguirem treballant amb el mateix compromís, amb la mateixa empenta i amb la mateixa responsabilitat. Finalment, voldria enviar-vos un sincer agraïment a tots els que m'heu volgut acompanyar aquest curs i a tots amb els que mantinc contacte i seguiu la nostra activitat. Ens retrobem ben aviat.